Doncs continuem fent entrevistes des del confinament i parlem amb l'alcalde de Roda de Berà, Pere Virgili, que es troba, com podem veure, a l'Ajuntament. Molt bon dia, alcalde. Hola, bon dia. Sí, avui us parlo des de l'Ajuntament. He volgut baixar avui al matí a primera hora a partir de les 7, que progressivament s'anaven incorporant les brigades. Uns s'han incorporat a les 7, els altres a 2:15 i els altres a les 8, i el mateix faran el mateix a l'hora de plegar per no concentrar tanta gent en la zona d'inici de l'aparcament de l'Ajuntament. Allà l'encarregat ha donat els equips de protecció individual en cada un dels treballadors o treballadores i un manual d'ús i de bones pràctiques i de què s'ha de fer quan vas a treballar i quan arribes a casa també. És important. A partir d'avui tenim les brigades treballant al carrer per intentar regularitzar una mica la situació bàsicament de les herbes, inicialment, de gespes que estan altes i herbes i brots dels arbres. Bàsicament s'estan concentrant les 3 brigades, les brigades tant de la de paletes, de lampistes o jardiners, totes 3 amb aquestes tasques. Veurem a veure si més o menys en una setmaneta ja ens posem al dia en quant a les tasques de manteniment, diguéssim, de neteja i manteniment de carrers, i a partir d'aquí cada un d'ells ja comença a fer les seves tasques inherents al seu ofici. Vol dir això que a poc s'aniran incorporant la resta de treballadors municipals, alcalde? Sí, partint de la premissa que l'Estat recomana que tot el que es pugui fer amb teletreball es faci, també nosaltres tenim la vocació de servei, l'obligació i la vocació de servei, per tant, hem d'anar recuperant a poc l'assistència del personal també dels edificis municipals. Començarem amb aquest desesgraonament que es parla, en el moment que puguem. Jo crec que a partir de dilluns segurament seria una bona data perquè l'Ajuntament pogués estar obert ja a l'atenció al públic, seguint recomanant a tothom que totes aquelles gestions telefòniques que es puguin fer, telemàtiques, i ens hauríem d'haver pres alguna cosa, no cal, d'acord, tots, hauríem d'haver pres alguna cosa. Totes aquelles gestions que es puguin fer via telefònica, com dèieu, telemàtiques, se segueixin fent, però segurament que a partir de dilluns ja ho comunicarem pel Telegram i per altres mitjans, podríem tenir l'Ajuntament obert, això sí, amb una petita part del personal treballant, per entendre'ns com, de la mateixa manera que van començar el confinament. O sigui, mantenint les distàncies de seguretat, tenint gent a l'atenció al ciutadà i després una petita representació de cada treballador en cada àrea. Segurament aniríem treballant en aquest sentit. L'últim que segurament que podrem obrir és allò primer que ens van fer tancar, segurament que serà la biblioteca, segurament que serà el patronat, segurament que seran altres edificis municipals, el poliesportiu, per exemple, encara estarem dies a veure'l obert, però ja la persona de manteniment del poliesportiu, a partir d'avui, que ha començat avui també, està fent tasques de neteja i de desinfecció, i una mica és en aquest rol que tots esperàvem de fa tants dies de començar a veure una mica al final del túnel de la pandèmia sanitària. Després vindrà la social i l'econòmica, segurament. Però de moment la sanitària sembla que, malauradament, els encara molts morts que hi ha cada dia, sembla que comencem a tenir-la controlat. Per una banda, el govern d'Espanya ha aixecat aquest confinament total. Per altra, el govern de la Generalitat mostrava confrontació amb aquest tema i deien que no hi estaven d'acord. En quina posició està vostè? Costa de dir, evidentment, costa molt de dir. Vull dir, el que està en aquesta situació que ha de prendre decisions, jo no li envejo el lloc. Ho he dit unes quantes vegades. Ni critico, si alguna cosa crec que tinc el dret a criticar, seria a vegades la improvisació que per part possiblement d'uns i d'altres, de Generalitat i d'Estat, moltes vegades hem notat, dictant o publicant els BOEs decrets a les 10 de la nit del dia abans d'anar a treballar, aquestes coses que et deixen una mica, o les ambigüitats,
que hi va haver en el seu moment. No pot anar a treballar ningú, després al cap d'un dia. Sí, però els autònoms que vagin sols, sí. Ara pot anar a treballar tothom a les obres, sí, però a les obres on hi hagi gent convisquent en una obra, no. Que tot com molt ambigu, no? Sí, aquestes improvisacions, ostres, això és el que et fa a vegades prendre decisions que al cap d'una hora s'han quedat antigues. Jo crec que no hagués sigut dolent allargar el confinament total uns dies més, segurament no ho hagués estat dolent, però també puc entendre la decisió de l'Estat, del govern de l'Estat, d'intentar començar a reactivar paulatinament l'economia. Una mica nosaltres hem tirat pel camí del mig, o sigui, hem activat aquells serveis que ara creiem que ja comencen a ser essencials, com és el manteniment a la via pública, però hem mantingut a casa tot aquell personal, vosaltres mateixos, de comunicació o qualsevol altra àrea de l'Ajuntament que pot seguir més o menys fent la feina des de casa i teletreballant des de casa. Alcalde, com està la situació aquí a Roda de Berà? Coneixem dades? Bé, sí. Ara, des de fa pocs dies, després d'haver signat una declaració jurada com a alcalde, puc tenir accés a les dades, fins i tot si les demano individualment, dades personals, per saber qui hi ha i qui no hi ha infectat, sempre que l'infectat ho sàpiga, evidentment, perquè és que el problema continua venint de la manca de tests, de testos de... Llavors, en aquests moments, l'àrea bàsica de Torredembarra, que és a la que pertanyem nosaltres, fins ara s'ha mantingut en una línia prou bona de positius, prou bona, amb el que et dic, en baixa. En els últims 2 o 3 dies sembla que ha incrementat una miqueta i nosaltres en aquest moment ara a Roda, amb dades d'ahir, i tenim amb proves fetes, amb testos fets, amb 34 negatius, 11 positius, dels quals en aquests moments n'hi ha 6 d'ingressats. Hem de rebre el resultat del test. S'han donat 2 altes, parlem d'hospitalàries, perquè hi ha gent que ho ha passat a casa, o sigui, aquests números també ens costa que siguin bons. I malauradament hem tingut 3 èxitos, 3 defuncions, ja des de fa uns dies. O sigui, ara fa uns dies, diguem-ho així, fa uns dies que no hi ha cap, per sort, no hi ha cap defunció més, però n'hi ha hagut 3 persones de Roda que vivien a Roda que han perdut la vida per motius del coronavirus. Déu-n'hi-do. No és exagerat, clar, si ho comparem amb altres municipis... 3 són moltíssims, evidentment. 3 són moltíssims. Però quan et toca de prop, no? Sí. També durant aquests dies estem veient que s'està fent especial incidència en tot el que és desinfecció de la via pública, no, alcalde? Sí, seguim en la mateixa línia. Agrair des d'aquí una vegada més aquells pagesos o industrials que tenen tractors i cubes que desinteressadament ens estan ajudant a fer les desinfeccions de les zones de més influència. Aquestes són les que netegem. Com han dit sempre, els carrers adjacents de la farmàcia, dels súpers i del banc i d'aquell lloc on tenim la necessitat de desplaçar-nos. Sí, amb aquestes tasques hi seguim i estem molt en contacte amb residències també i amb la gestora del centre de dia, l'empresa gestora del centre de dia, que recordem que està tancat, però fan un servei d'atenció domiciliària a tots els seus usuaris. Hem tingut la sort de poder recollir algun material de protecció, com les pantalles i alguna cosa d'aquestes, que els hi hem pogut proporcionar, ja et dic, tant a les 2 residències com a la gestió del centre de dia. Els estem vetllant molt de prop, estem parlant cada dia amb la residència, un dia per altre, per veure com anem, perquè això, la veritat, és de les coses que a mi personalment també em fa més por, perquè veient el que ha passat en moltes altres residències, fa molta por que pugui entrar el virus en una de les residències de Roda. De moment, a data d'avui, per sort, no tenim cap persona dins de les residències infectades o positius que sapiguem, i anem parlant cada dia amb ells i podem demanar també aquestes dades a Salut, que com sabeu la gestió ara ha passat
la coordinació, diguem-ne, o la tutela ha passat a través de Salut de la Generalitat. Fins a aquests moments, ja et dic, com dic, no tenim cap infectat. Vam, de totes maneres, activar, ja fa uns dies vaig poder parlar, no sé quants fa, he perdut una mica allò de si és dissabte o diumenge o dilluns. La noció del temps, no? L'hem perdut tot, jo crec. Sí, sé si és de matí o tarda, però poc més. Fa uns dies, ben bé, poder deu fer una setmana ja, vaig parlar amb la direcció de la residència del Banc d'Espanya, perquè ells ho tenien gairebé tot preparat per obrir, i com a instal·lació hotelera, diguem-ne, no han pogut obrir les instal·lacions. Per demanar-li que es preparés per si calia treure la gent gran de les residències, poder habilitar els seus espais, les habitacions, els banys adaptats que tenen, hi ha unes instal·lacions magnífiques, per poder-hi desplaçar els avis. Ho vam comunicar també al CatSalut, que en el seu moment ens van contestar agraint l'oferiment, però que de moment, mentre no hi hagués cap cas, no ho activaríem. Estem, n'hi diríem, en un terme anglosaxó, amb stand-by, esperant que no hi hagi cap cas, i si n'hi ha, activaríem una mica el protocol aquest de treure els avis, de desplaçar els avis que estiguessin, en principi, no infectats cap a la residència del Banc d'Espanya, on hi ha, ja et dic, unes magnífiques instal·lacions a disposició. També, aquests dies, el paper, evidentment, de la Policia Local i Protecció Civil, però també dels voluntaris i voluntàries, serveis socials, com comentàvem, s'ha incrementat moltíssim la seva feina, les seves tasques. Sí, evidentment. Agrair la feina ingent que estan fent des de la policia local, molta feina i ben feta, evidentment, agrair-los des d'aquí una vegada més. També de Protecció Civil, els voluntaris de Protecció Civil, des del primer dia al carrer, informant, repartint els lots de menjar quan s'han de fer, repartint mascaretes a la gent, el que sigui. També, evidentment, no em voldré deixar cap, però també totes les voluntàries i voluntaris que estan cosint mascaretes, aquells que les reparteixen, aquells que van al punt de distribució d'aliments a ajudar a la persona que hi treballa perquè ningú es quedi sense, els que fan trucades a la gent gran, que segueixen fent les trucades de gent gran, a tothom. S'ha incrementat i molt la feina. Una dada seria que fins ara nosaltres aquí a Roda teníem, no m'equivoqui, teníem unes 47 famílies a les que eren usuàries dels serveis socials i del punt de distribució d'aliments. En aquests moments s'ha augmentat en 23 famílies més, amb aquest mes que portem, 23 famílies més. En molts casos eren famílies que ja havien pogut sortir, diguem-ne, de la tutela dels serveis socials perquè es podien guanyar mínimament la vida, la unitat familiar tenia uns ingressos i això, i amb la parada econòmica, malauradament, han tornat un pas enrere i tornen a necessitar l'ajut dels serveis socials i del punt de distribució d'aliments. En principi estem preparats per aguantar-ho, per mantenir-ho, i si hem de cometre compres, fins ara teníem molt d'estocatge, molt de rebost. Si hem de cometre compres, evidentment que ho farem perquè ningú es quedi sense. Alcalde, quin és el missatge que llançaria als rodencs i rodenques? Vinga. Doncs una vegada més en positiu. Sé que tots tenim alts i baixos, hi ha dies més grisos i dies més clars, no només meteorològicament parlant. Un missatge de tirar endavant, que evidentment li tenim gairebé el peu al coll, no podem afluixar, però sí que hem de ser optimistes i mirar endavant. Mirar endavant perquè no ens queda altre, sortir d'aquí diferents, sortir d'aquest confinament diferents del que hi vam entrar. Si sortim iguals no haurem fet bé les coses, des del sistema de treball fins al sistema de vida, amb tot, i amb les relacions socials. Hem d'aprendre alguna cosa. Malauradament, amb les relacions socials, com a llatins que som, com a gent de la Mediterrània,
ens costarà més que els nòrdics, evidentment, deixar de, inicialment, després ja ho podrem fer, inicialment, quan sortim, deixar d'abraçar i petonejar tota aquella gent que tenim ganes de fer-ho, crec que ens costarà més. Però haurem inicialment, de mantenir una certa distància social, això que ens ha portat a poder controlar el virus, malgrat haver pagat un preu molt car a nivell d'estat, caríssim. Però el missatge és d'endavant, i quan vaig parlant amb comerciants o amb gent que té negoci o això, intento sempre que el missatge sigui aquest, i d'esperança, i si aquest estiu doncs tots sabem que no serà un estiu com el de l'any passat, ho tenim tots claríssim, però tots hem de posar-hi de la nostra part. El comerciant restaurador ja ho sap, des del primer dia, que li costarà uns diners, l'Ajuntament ja ho sap també, que aquest any es recaptarà tindrà menys ingressos que l'any passat, ja ho sabem. Acabo ara fa una estona una reunió amb l'àrea econòmica per veure com ajustem el pressupost d'enguany per poder donar més serveis. Tenim menys ingressos, donar, si podem, més serveis per intentar incidir sobre l'ocupació a roda, incidir sobre els serveis socials, no deixar d'apostar per la vida social i cultural. També hem de seguir apostant-hi fort. No és el moment ara de tirar enrere les apostes culturals. Les haurem de posposar, les haurem de traslladar en el temps, però no és el moment d'abandonar-les, ara no. Igual que les entitats o les associacions que estan patint també per no poder oferir els serveis als seus associats. En fi, és un any diferent, la veritat. No hi comptàvem, ningú. Nosaltres mateixos, evidentment, hem de fer un replantejament del nostre pla de mandat. El nostre pla de mandat, que com a grup municipal, governant, i també la resta, teníem, que era el nostre programa electoral, amb el que fa ara pràcticament un any ens presentàvem a les eleccions, l'hem d'estripar o deixar-lo en un calaix, perquè aquest mandat ha canviat tot i ens haurem de saber adaptar al moment. És difícil, però vam prendre la decisió en el seu moment d'optar a representar els rodencs i les rodenques, i aquí som, i prendrem decisions, esclar que sí, i no defugim de les responsabilitats, esclar que tampoc. Doncs, alcalde, moltíssimes gràcies i parlem d'aquí uns dies per conèixer una mica com està tot. Molt bé. Doncs vinga, el missatge de sol, de platja, de terrasseta i de poder treballar, sobretot tothom tornar a treballar amb una nova normalitat. Gràcies, alcalde. Molt bé, a vosaltres, Sònia, per la feina que feu.